Carnaval, carnaval. Ai, del Barça. Gira't una mica, iaio, que es vegi la trena. Oh! Que tens vergonya. A veure, Maria, gira't. Molt bé. Oh, de color blau. Oh, sí. Gira't una mica cap allà. Així. Ai, sí, ai no. Marta, gira't. Així. Ai no, ai sí. Hola. Rosa com l'amor s'hi posa. Baixa el cap. Oh, divina, divina, divina. Divina de la muerte. Divina de la muerte. Jo també, també. Agafa. Se'n veu bé? Tot, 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 les cues i tot? Sí. Bueno, tu demana. Hello. Good morning. Good morning. Oh, good night. No, Good night, no? No? Good afternoon. Good evening. Quin silenci, no? Hola. Hola, señorita. A ver, que hi havia una nena que s'estava acabant de posar la bata. A veure si aquesta nena se li ha de pintar la cara o no. A qui li han pintat la cara? Ui! A ella. A l'Ismael. Vaja, aquí te l'està pintant. I aquí, i aquí. Quantes cues portes? Les has comptades? Mira l'altra. Ui. Has vist quantes Crestes. crestes li ha i quants colorins? Aquí, brinda, tothom. El vi. Apa, és nada. He parat.